Hola, jo sóc la Neus, sóc alumna de tercer d'ESO C i vaig escriure Nova vida. La vaig escriure pensant en aquests moments que tenim tots, com ens sentim tots sols, tot i estar revoltats de gent i no sabem ben bé per què els tenim. Amb el poble solitari volia reflectir aquestes persones que ens fan sentir millor en aquests moments i ens fan sentir com a casa. I bé, finalment volia donar les gràcies per haver triat el meu poema. Bon dia, jo sóc la Mancai, de segon A, i vaig decidir fer una espècie de crítica social pel meu poema de Sant Jordi perquè volia transmetre un missatge d'igualtat social que, a la meva opinió, és molt important i més en aquest temps, ja que, encara que sigui molt a poc, anem fent cada vegada més avanços cap a un món més igualitari.